Tu hi toques, jo hi toco, bé, de fet no hi toco gaire, em dic Maiol, fa un any que estudio a l'Estudi Musical 143. Vaig començar a tocar el piano per una crisi existencial i vital que ara es faria molt llarga d'explicar i crec que el final ideal d'aquesta crisi seria tocar un estudi de Heller com aquest en si menor al Palau de la Música, així que ho intentarem.